Bona tarda i benvinguts avui a la presentació del llibre de David Obon, Dinàmiques Emergentes. Bàsicament, jo no desvetjaré res ni diré al final del llibre, però sí que sorprèn el plantejament, que és el contrari del que sempre ens han fet, que és el d'intentar resoldre les coses a partir de fer-les el més simple possibles. És a dir, intentar simplificar, sempre ens han ensenyat, sobretot a les matemàtiques, que potser per resoldre un problema és simplificar-lo. Doncs aquí l'estratègia és totalment la contrària. És assumir que el món és complex, que les coses són complexes i que estem en una professió precisament transversal i que la gràcia és aquesta. No intentar reduir la complexitat, sinó entendre-la tal com és. Llavors el llibre el que va desplegant són les estratègies per poder aconseguir això. Aquí ja paro. Al final, està al final del llibre. Avui per fer la presentació tenim a l'Enric Llorac, que ja gairebé és un fixe de la casa, el David Obon, l'autor del llibre, i l'Arturo Frediani, que és el prologuista del llibre. Per tant, fantàstic, moltíssimes gràcies a tots tres i moltíssimes gràcies a vosaltres per haver vingut. I als que ens esteu veient pel canal d'Instagram, ja ho sabeu, podeu llançar les preguntes que vulgueu i al final les traslladarem als ponents perquè les resolguin. Per tant, benvinguts i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, Marc, i bona tarda a tothom. Bé, estem aquí per presentar, com sabeu, el llibre del David, el llibre que es diu... No, a baixa. Sí, el llibre Dinàmiques Emergentes, l'arquitectura ante el paradigma de la complejidad, que acaba de ser publicat aquest darrer mes d'abril. Ens acompanya, com deia el Marc, l'Arturo Frediani, que és doctor arquitecte i també recercador, a banda ha estat director de l'Escola d'Arquitectura de Reus, actualment és sotsdirector, ha tingut altres càrrecs i ha estat conferenciant i ha impartit cursos en altres universitats a Europa i altres continents, com per exemple a Amèrica. A més, és un arquitecte en exercici i fa obres tan boniques com la casa que té a Lles de Cerdanya o els 12 habitatges de protecció oficial a Vilassar de Dalt, que són, al meu parer, una meravella. L'Arturo fa una recerca que és concomitant una miqueta amb els interessos del David. És per aquesta raó que ja fa temps que es coneixen i que comparteixen un munt de material, d'informació, converses, fins al punt que tenen anècdotes bastant interessants que espero que puguin en algun moment sortir en la conversa, com quan vau anar a veure l'Edgar Morin a Montpellier. Una persona de 99 anys, poc accessible per una qüestió d'edat i que de manera gairebé sense cap garantia que el poguéssiu arribar a veure i conversar amb ell, doncs van fer-ho i de fet és una història molt bonica i que d'alguna manera parla segurament tant de l'Arturo, que el conec una miqueta menys, però sobretot del David, una miqueta de l'empenta i de l'energia i del talent també amb el que fa les coses. El llibre del David pot semblar en aparença complicat, que no complexa, però en realitat no ho és, perquè el David és un escriptor magnífic, és un escriptor natural i ho és entre altres coses perquè és un grandíssim lector. Quan un va a l'índex de noms d'aquest llibre es queda esparverat, perquè realment la quantitat d'informació que acumula el David i que no només gira al voltant de l'Edgar Morin, sinó que realment això té unes ramificacions i unes estratificacions també que el porten a parlar des d'Edward Hopper fins a Nietzsche, passant per un munt d'arquitectures que comenta al llarg del llibre. El David és també un autor honest, hauríem de parlar d'una honestedat intel·lectual, perquè si bé la feina és ambiciosa,
El David no té cap problema en reconèixer moments de dubte o inclús moments de perplexitat, com quan, per exemple, aquesta anècdota tan bonica que expliques que quan analitzaves els plànols de l'Enric Miralles i la Carme Pinós quan eres estudiant d'arquitectura i la perplexitat amb la que estudiaves aquest material. O és un autor també enginyós, inclús divertit, és a dir, amb sentit de l'humor, com per exemple quan en la introducció parla d'aquest Homo Hopper. Jo trobo una figura també molt interessant del llibre i de la lectura. És a dir que finalment el llibre es converteix en una lectura molt amena. El David escriu molt bé, ja fa molts anys que escriu molt bé perquè ja fa anys que llegeixo, però la capacitat de creixement que té com a autor és exponencial. Finalment, aquest llibre penso que és simplement la introducció o el principi d'una sèrie de llibres que el David anirà publicant, perquè, com us deia, és lector insaciable però també autor insaciable, i això pot fer que es converteixi en una veu important del nostre panorama, entre altres coses perquè és altament original, és a dir, aquest tipus de plantejament, tal com el fa el David, i jo no sóc capaç de detectar en el nostre entorn una cosa similar. I menys en el camp de l'arquitectura. Sí que sabem que en altres àmbits això s'ha donat de manera extensa, sense anar més lluny, el Jorge Wagensberg, per exemple, però sí que tinc la sensació que el David pot ser un autor rellevant en aquest sentit. Tota aquesta qüestió de la interdependència de l'arquitectura o de la pràctica de l'arquitectura o inclús de l'ús de l'arquitectura des del punt de vista de l'usuari ha estat tractada en altres moments. Per exemple, en el llibre ja ha comentat a Jeremy Till amb el seu llibre Architecture Depends, que ja fa referència explícita a moltes de les qüestions que el David tracta, però el punt de vista és diferent. I aquest posicionament científic, no sé si és la paraula adequada, ja em corregiràs, David, si no és el cas, però aquest coneixement que ni tan sols, no parlaria d'un coneixement tecnològic ni tan sols d'un coneixement tècnic, que per descomptat hi és, sinó que parlaria d'un a priori, i per això el David fa referència a una radicalitat de la proposta que té a veure justament amb aquesta anada a les arrels. I d'aquí que, repeteixo, el llibre sigui altament original i, en qualsevol cas, molt recomanable, perquè abans de qualsevol cosa el David és escriptor, és a dir, inclús abans d'escriure com a arquitecte, el David té un plantejament d'escriptor, i això és el millor que li pot passar a un document escrit. Bé, a partir d'aquí només comentar que el David també és arquitecte en exercici. Jo vaig sovint pel Baix Empordà i recordo una vegada passejant per la Bisbal de l'Empordà, vaig veure un edifici no acabat, però que em va agradar molt. Vaig pensar, ostres, quina cosa més interessant, i temps després vaig acabar sabent que l'autor d'aquell edifici no era altre que el David Obon. Li he vist també altres obres que ha construït, és a dir, que tenen tant l'Arturo com el David aquesta ambivalència, aquesta ambició teòrica i aquesta capacitat per posar les coses sobre paper, tant des del punt de vista de l'escriptura com des del dibuix i el pensament d'arquitectura. Bé, jo no m'extendré més i passaré la paraula a l'Arturo perquè faci també una introducció del llibre, tal com ha fet el pròleg, per després ja finalment escoltar l'autor. Gràcies, Enric. Se'n sent bé o és molt... Aquí tenim molt d'eco, però no sé si vosaltres... Bé, perfecte. És la perspectiva. Un tema científic. Vaig conèixer el David perquè l'Antonio Armesto, que havia sigut el director de la meva tesi, li va dir que com que ell no entenia bé el que
el que estava fent de tesi potser l'entendria jo, perquè parlava amb un llenguatge igual de raro, no? Llavors ens vam conèixer i, en efecte, al minut ens enteníem perfectament. Dic, hòstia, però... Sí, però David, d'on has sortit? No? T'ho juro que el primer dia que vam quedar allà en el Pizzavia, no sé què, vam seure, va començar a explicar les coses que el seu pensament, no? La seva manera d'apropar-se a l'arquitectura, no? Com molt abarcant-ho tot, fent-se les preguntes fins al final, en profunditat, no? Amb referències, amb coneixement, no? Dic, hòstia, pues, vaya monstro, no? I bueno, ell estava acabant d'escriure la tesi, em va convidar al tribunal i, bueno, de les vegades que m'he llegit més vegades el manuscrit d'una tesi abans d'anar al tribunal, perquè normalment llegeixes una vegada, entens, més o menys entens tot i vas... Però clar, aquí el text era claríssim, era un text cristal·lí, disfrutareu amb la lectura del llibre, té aquesta facilitat, com deia l'Enric, no? de portar-te, com dic el pròleg, portar-te de la mà a ensenyar-te un formiguer, no? I quedar-nos els dos com meravellats d'aquests bitxos que entren i que surten del forat, no? I no només això, sinó entendre que aquest és un fenomen que es pot d'alguna manera traslladar o ens pot servir per entendre altres fenòmens que tenen a veure amb casa nostra, amb la nostra costum humana d'habitar en arquitectura. Si no ens ho diuen, potser no ens adonem, però l'arquitectura és un comportament típic de l'espècie. Ho fem tots, pràcticament tots, sense excepció, i els que som desafortunats i no vivim en arquitectura, reduïm la nostra esperança de vida entre 25 i 30 anys, de mitjana. Llavors això vol dir que alguna incidència en la supervivència l'arquitectura ha de tenir. I aquesta incidència potser deixa una marca en el nostre comportament. Llavors, el David va i primer intenta entendre com una cosa, un fet tan senzill, que ens ajuda a sobreviure i que de fet afegeix una capa més a aquesta membrana que és el nostre límit corporal, que ja ens ajuda a persistir, com aquesta segona pell, aquesta pell que ens construïm nosaltres mateixos, aquesta segona envolvent, millor dit, perquè pell en aquest cas ja no és pell, és un comportament que no hem estudiat suficient, no hem tingut eines o no ens hem adonat els arquitectes que teníem, en efecte, teníem eines per estudiar-lo. I el David ha anat com llegint, juntant peces de diferents camps, de diferents coneixements, de diferents disciplines. Ell és molt proper a la física, la seva tesi parteix de ben a baix, de l'existència dels fenòmens naturals i de com aquests fenòmens naturals després es manifesten a la vida i com després, a partir de la seva composició, emergeixen fenòmens que potser no els podem observar per separat en els seus components, sinó que són nous. Una mica la teoria o l'arrencada del llibre del David és explicar-nos que hi ha coses que no es poden analitzar, però perquè una vegada les divideixes per mirar-les, desapareixen. Són fenòmens que s'esfumen, no podem tocar més. Llavors, per entendre'ls, hem de mantenir aquesta visió de conjunt, i això és el que l'Edgar Morin bateja com complexitat. El no poder simplificar els problemes per resoldre'ls és com no poder despejar una equació per resoldre-la, sinó que l'has de mirar sempre tota sencera, perquè si no es perd un element.
Llavors l'arquitectura, en efecte, és una cosa molt així, no? Perquè l'arquitectura barreja temes tècnics, temes racionals, temes d'emergència de la societat, és a dir, la societat en el seu conjunt produeix un objecte meravellós que és la ciutat, però després també l'arquitectura pot ser un element molt senzill o molt complex. Tots som capaços de viure en una capsa sense finestres i ventilació forçada, no tindríem cap inconvenient, no? I de fet per això ja no caldrien escoles d'arquitectura, però l'ambició del David és parlar d'arquitectura com quelcom, com una de les manifestacions més meravelloses de la humanitat, no? I aquesta meravella, aquesta fascinació és la que ens trasllada de manera amb molta energia en les pàgines del seu llibre. La veritat, és un llibre d'una lectura atropellada, jo cada vegada que llegeixo el David el llegeixo molt ràpid perquè és molt fàcil, no? Però queda una estela a darrere de les coses que diu que em fan moltes ganes de tornar a l'inici, no? dels seus llibres. És com les pel·lícules bones. Les pel·lícules bones tenen aquesta virtut de que quan les has acabades de veure tenen un sabor i aquest sabor és misteriós, se t'han escapat coses, saps que tot encaixa d'alguna manera, però no hi ha manera, però t'és difícil recordar tots els elements, no? Perquè ja dic, és un llibre que passeja per molts conceptes, que parla de molts diferents fenòmens, que va d'un lloc a un altre, i aquesta varietat de dades al final del llibre, al final de la primera lectura no se't pot quedar gravada, no? Et quedes amb aquest regust de que ens hem perdut durant molts anys una manera d'entendre l'arquitectura, les escoles d'arquitectura principalment, on ens han hurtat una manera d'entendre l'arquitectura holística, intentar amb veritable esperit o voluntat científica entendre què passava, entendre quin era realment el quid de la qüestió en moltes coses que després en les escoles es queden reduïdes a discussions de gust, d'estètica, d'història, unes faccions contra d'altres, però que poques vegades se planteja una anàlisi honest, profund i amb ganes d'anar al fons de la qüestió. Jo crec que aquest és l'aspecte principal del llibre del David, que repeteixo una vegada més, simplement us demano que us llegiu les 3 o 4 primeres pàgines perquè us quedareu atrapats. A la 4a pàgina ja no podreu parar la lectura fins al final. I passo la paraula al David, que us explicarà sobre el contingut del llibre. Diguem-ne, jo en el pròleg he fet una mica de sumari, una mica del contingut del llibre, però jo crec que per parlar del contingut no hi ha millor persona que el propi autor. Llavors, que us ho expliqui ell. Perfecte, doncs moltes gràcies, Arturo. Publicar un llibre és un gran esforç i s'ha d'agrair a molta gent l'haver recolzat i haver participat en la seva elaboració. I també la seva publicació. Vull agrair també al Marc Longaron, que avui el tenim aquí una miqueta de pluriempleat, que ens cedeixi aquest espai tan fantàstic. Vull agrair també als assistents, a l'editorial, Edicions Asimètriques, el Juan i la Maria, que són responsables d'una edició que crec que és molt bonica i que també són responsables d'una tasca de divulgació de noves idees que avui dia crec que és molt necessària. I finalment a l'Artur i a l'Enric, que m'acompanyen aquí. Fa ja anys que ens coneixem i espero que aquest viatge que ja fa molts anys que compartim segueixi molts més. Potser abans d'explicar els continguts del llibre, convindria explicar una miqueta el seu origen. Aquest és un llibre que no ha estat planificat. És un llibre que va anar emergint mica en mica
a través d'una inquietud personal meva, però que segurament compartirem molts de vosaltres, que sigueu arquitectes o no arquitectes, que és aquesta inquietud per clarificar aquest bombardeig d'informació constant, fragmentada, que rebem allò per tot arreu. I va ser arrel d'aquest esforç de clarificació que vaig finalment trobar el tema que ocupa el llibre, que és senzillament el tema de la complexitat. Per tant, per mi la complexitat no és sinònim de complicació, sinó que, una mica paradoxalment, és sinònim de claredat. Ara bé, de què tracta el llibre? Doncs el llibre explica una història. Explica la història de com l'arquitectura i l'urbanisme estan relacionats amb planetes, amb galàxies, amb formigues, amb ocells, amb idees, amb màquines, amb la música i amb els narcòtics. En aquest sentit és un llibre que és bastant entretingut perquè tracta molts temes. Però clar, el que és complex per definició és allò que està unit conjuntament. I per tant el que tracta de fer el llibre és relacionar totes aquestes coses, perquè quan no les podem relacionar no les podem comprendre. I aleshores quan tot ens sembla complicat i cometem greus errors. Deia l'Álvar Aalto que no hi ha res més problemàtic i més perillós en aquest món i en l'arquitectura que tractar els problemes de forma separada. Jo crec que és veritat, crec que no hi ha res més perillós que fragmentar i simplificar la realitat. Però clar, per reconstruir aquesta realitat fragmentada necessitem les eines adequades, és això que comentava l'Arturo. I aquestes eines no les trobem a la nostra disciplina, estan a fora. Les hem d'anar a buscar a les ciències de complexitat i en el pensament complex de l'Edgar Morin. De fet, el llibre pot ser entès com un intent de construir una teoria múltiple de l'arquitectura a través d'aquests coneixements. Perquè en l'arquitectura tenim múltiples teories, però no tenim una teoria múltiple. És a dir, una teoria que sigui capaç de reconèixer i d'identificar aquesta multidimensionalitat de la nostra disciplina, una teoria que no redueixi ni simplifiqui, sinó que articuli i clarifiqui. És a dir, una teoria que sigui capaç de relacionar l'arquitectura amb la física, amb les matemàtiques, amb la biologia, amb la sociologia, amb l'ecologia i amb moltes altres disciplines actuals. Perquè les ciències de la complexitat provenen de molts sabers diferents. Són uns sabers que venen de moltes disciplines i que, mica en mica, en les últimes dècades, s'han anat autoorganitzant i han anat generant un sistema conceptual molt coherent. I és per això, una miqueta, que en aquest llibre ens atrevim a parlar de nou paradigma. De fet, una cosa que crec que és pràctica del llibre és que al final del mateix hi ha un glossari terminològic que explica alguns d'aquests conceptes claus. Aquests coneixements crec que no només enriqueixen la nostra forma de veure l'arquitectura, sinó que a més ens permeten, generen un sistema fèrtil de coneixement a partir del qual es poden fer nous descobriments. Així que, en aquest sentit, si hi ha algú que hagi de fer alguna investigació, crec que en el llibre trobarà idees estructurades, idees que li poden ser molt útils. I ara parlaré una miqueta sintèticament també de l'organització del llibre. El llibre s'organitza en 3 parts interconnectades: natura, ment i cultura. Aquestes 3 parts formen un sistema, un gran relat temporal que ens parla de fenòmens que van de menor a major complexitat. Per tant, el llibre es pot llegir com un relat lineal. Però en aquest relat hi ha un munt de bucles alguns més petits, altres més grans, alguns de més evidents, altres potser de més amagats, que permeten anar relacionant totes les parts del llibre. Perquè l'objectiu no és només percebre la diversitat de la nostra disciplina, sinó també poder concebre la unitat dins de la diversitat. Així que per començar veurem com en tots 3 nivells es produeixen fenòmens autoorganitzats, és a dir, fenòmens de creativitat espontània, fenòmens d'arquitectura sense arquitectes. De fet, per això el llibre es titula Dinàmiques emergents. I aquests fenòmens es donen tant als nostres cossos, com a les nostres ciutats, com als nostres edificis, com a les nostres ments. I a més, entre aquests diferents nivells es produeixen ressonàncies estructurals i relacions sistèmiques que són les responsables de que, a mesura que sofistiquen, els nostres edificis i les nostres ciutats vagin adquirint el que nosaltres percebem com propietats vitals. Al principi del llibre es fa una breu introducció. La complexitat, paradoxalment, pot ser entesa
d'una manera bastant senzilla. Un sistema complex és aquell en què el tot és més que la suma de les parts, perquè de la interacció entre les parts emergeixen noves propietats, les anomenades propietats emergents, que comentava també l'Arturo. Per tant, aquesta sala, sense anar més lluny, té la capacitat de contenir, i aquesta capacitat no es troba en cada part de la sala, es troba en el conjunt de les interaccions entre les parts de la sala. Igualment, la nostra consciència no es troba fragmentada en cadascuna de les nostres neurones. La nostra consciència és el producte emergent dels centenars de milers d'interaccions neuronals que es produeixen al nostre cervell. Per tant, aquesta noció de propietat emergent jo crec que és una noció científica clau, i és curiós que no l'haguem utilitzat fins ara, perquè és la manera d'entendre el món creatiu en el que vivim. I fixeu-vos que en la pròpia definició de complexitat es planteja també el problema, que és el problema aquest de la irreductibilitat. Perquè si un sistema complex, el tot és més que la suma de les parts, vol dir que no podem entendre aquest sistema analitzant les parts de forma aïllada. Que necessitem recomposar les relacions entre les parts perquè el conjunt tingui sentit. I de forma molt sintètica us parlaré d'aquests tres blocs temàtics. En el primer bloc, a complexitats naturals, parlem de l'arquitectura en relació als fenòmens biològics i físics. Descobrim com, malgrat que l'ordre és molt més improbable que el desordre, el nostre món està estructurat i que a base d'interaccions bastant senzilles es poden produir fenòmens d'alta complexitat. Veiem també com estranyament l'atzar pot millorar una organització i com ho pot fer també l'autosimplificació, cosa que sabem perfectament els arquitectes projectistes. Introduïm la visió sistèmica, que a diferència de la visió objectual ens demana entendre la xarxa de relacions entre les coses. La vida és un sistema que no deixa de generar sistemes i l'arquitectura és un sistema més. Hi ha condicionants morfològics que afecten a tot tipus de sistema, tant els sistemes orgànics com els sistemes inorgànics. Però els sistemes vius tenen una particularitat que els fa únics, i és que són adaptatius, per la qual necessiten sempre processar informació. En aquesta primera part també introduïm la noció cibernètica de màquina, segons la qual tota màquina és un dispositiu traductor. I és així, l'arquitectura no és només un sistema organitzat, és sobretot un dispositiu organitzador dels fluxos materials, energètics i informacionals del seu entorn. Seguidament analitzem tres propietats vitals fonamentals: l'autoecoorganització de la vida, la modularitat i l'autoregulació a partir del concepte de bucle recursiu. Aquest últim concepte ens parla de causalitats circulars. Veiem com la societat ens construeix a nosaltres, però nosaltres també la construïm. Veiem com els dibuixos generen idees i les idees al mateix temps generen dibuixos. Per tant, és un concepte fonamental perquè ens obre les portes a entendre la lògica de la ment. I és que en el segon bloc parlem de com l'arquitectura es construeix sobretot amb neurones. Observem com tota realitat és de fet una traducció de la realitat. Una traducció i, per tant, una interpretació que sempre està amenaçada per l'error. Tenim esquemes interpretatius innats. Per tant, aquesta interpretació de la realitat sempre està condicionada. I això és fonamental, perquè ens fa entendre que no podem reduir l'arquitectura ni al gen ni a la cultura. Ens fa entendre que tota teoria de l'arquitectura és incompleta si és incapaç de reconèixer aquesta realitat inacabada que és la condició humana. Finalment, en el tercer bloc, analitzem l'arquitectura en relació al fenomen social, econòmic i cultural. I veiem que en totes aquestes dimensions acostumen a imposar-se els sistemes que generen complexitat. I la responsable és gairebé sempre una nova tecnologia. El llenguatge, l'agricultura, els diners o les ciutats emergents han transformat el món molt més que la idea de qualsevol arquitecte. Però l'arquitectura sempre ha estat allà. Les societats han transformat l'arquitectura i simultàniament l'arquitectura ha donat forma a les nostres societats, perquè l'arquitectura convoca l'acció. L'arquitectura és la materialització d'una estratègia. I el poder sempre l'ha utilitzat com un implacable instrument de regulació i dominació social. De fet, si l'arquitectura domina i regula els nostres cossos, ara veiem com internet comença també a dominar les nostres consciències. Aquí veiem també com els processos d'autoorganització social i econòmica de l'espai donen forma a les nostres ciutats.
Perquè la ciutat, tot i que no ho vulguem, sempre escapa als plànols. Però clar, posseïm idees i les idees ens posseeixen. Els arquitectes sovint hem petrificat les nostres idees i les hem transformat en ideologies, perquè tota teoria corre el risc de transformar-se en doctrina. I amb aquestes precaucions acabem el tercer bloc del llibre, que és l'últim bloc, veient també com la complexitat ens pot ajudar a entendre els reptes que enfrontem en l'actual societat xarxa. Perquè qui ha dissenyat la societat xarxa? La societat xarxa és un procés d'autoorganització humana a nivell planetari i no l'ha dissenyat ningú, l'estem construint entre tots. Però no ens adonem com les cèl·lules del nostre cos no se n'adonen que formen part d'una entitat més gran. De fet, jo crec que ens pensem que avancem sols i en realitat la natura ens empeny. Ens empeny a complicar-nos la vida, perquè la principal dinàmica emergent de la nostra biosfera és la complexitat. Perquè la vida és un sistema creatiu que genera complexitat perquè així aconsegueix més adaptabilitat. L'adaptabilitat és la clau. L'adaptabilitat és la raó per la qual els nostres mòbils, els nostres cotxes, els nostres edificis, les nostres ciutats, les nostres societats i els nostres pensaments es fan cada cop més complexes. I aquesta és la raó també primera i oculta per la qual els arquitectes i els urbanistes busquem incrementar la complexitat dels nostres projectes. Però clar, tot arreu es parla de complexitat, el que passa és que encara no s'ha afrontat de forma seriosa aquest repte. Ni de forma suficientment seriosa, crec jo, ni de forma suficientment àmplia, que és una miqueta el que ambiciona aquest llibre. Per tant, crec que la complexitat és un dels desafiaments més grans i més urgents que tenim com a arquitectes, però també que tenim com a ciutadans d'un món cada cop més complex i, per tant, cada cop més narcotitzant. Perquè tota tecnologia és narcotitzant i alienant. Com deia Max Frisch, que era escriptor i arquitecte, la tecnologia és el truc d'organitzar el món de tal forma que no tinguem que experimentar-lo. I és així. Dins les nostres cases no experimentem ni el fred ni la pluja. Amb unes sabates no experimentem el rigor dels terres que trepitgem. Amb un got no experimento quelcom tan elemental com que l'aigua mulla. Per tant, la tecnologia crea una nova realitat que ens separa i ens abstreu de les coses. Quan davant d'un projecte marquem el nord amb una fletxa, no ens adonem que, de fet, ens estem relacionant amb una estrella que està a 150 milions de quilòmetres de distància. És a dir, no ens adonem que la primera decisió que pren l'arquitecte és sovint una decisió còsmica. Per això la complexitat crec jo que s'ha d'entendre com un repte pedagògic global. Perquè què passa quan una cosa es fa més complexa? Doncs que s'especialitza. Ho veiem als sistemes biològics, ho veiem a la nostra societat i ho veiem en els sistemes educacionals. I en aquesta altra dinàmica emergent, que és la dinàmica de l'especialització, les disciplines creen cada cop més subdisciplines. I, per tant, els coneixements estan cada vegada més fragmentats. En aquest escenari ens resulta molt difícil entendre les problemàtiques globals i aquestes realitats cada vegada més entrelligades perquè queden dissoltes. Per tant, crec que necessitem ecologitzar el pensament. La societat especialitzada ha espadeçat el món de tal forma que som incapaços d'entendre les relacions essencials entre l'home i la natura, però tampoc entre l'arquitectura i la vida. I els fonaments de l'arquitectura no els podem conèixer si no entenem l'arquitectura fonamental de la vida. Per tant, adaptabilitat, complexitat i creativitat són tres cares d'un mateix fenomen. Per això la natura ens impulsa a ser més creatius. Ho veiem a les empreses i ho veiem a les nostres universitats. Per això les ciutats també són el present i són el futur, perquè les ciutats són ecosistemes creatius dotats de formidables propietats emergents. Però clar, s'ha de vigilar, perquè la complexitat tampoc es pot reduir a una recepta. Tot fenomen complex és contradictori i sovint s'ha d'enfrontar amb clau dialògica. Crec que vivim en un món no trivial, en un món no predictible. Vivim en un món evolutiu que ens exigeix aquesta crítica i autocrítica constants. Perquè el nostre món, crec jo, sempre serà molt més interessant del que mai puguem imaginar, i el mateix podem dir de l'arquitectura. Per això necessitem una mica construir aquesta mirada complexa, que és el que invita i és el que proposa fer aquest llibre. Enric.
podeu explicar l'anècdota de Montpellier? L'anècdota de Montpellier és meravellosa. Estàvem, l'expliquem al pròleg, però estàvem... El David m'havia portat a una visita d'obra d'un habitatge, d'una obra mixta, no? En sistema constructiu mixta d'habitatges cooperatius en cessió d'ús a Barcelona, que s'estan fent algunes d'aquestes iniciatives, ens interessa el tema, de les noves maneres d'habitar i vam fer una visita durant la pandèmia, una visita fa un any, no, d'això? Tot just fa un any, ara. Tot just fa un any. Tot just fa un any. Acabem la visita amb una calor com avui, una cosa del canvi climàtic, hòstia, del calentament global, anem a fer una cervesa i després de la visita vam fer una cervesa, ens vam treure les mascaretes que no podíem més i vam començar amb el nostre bucle recursiu, les nostres converses. Jo sempre des d'un costat més un poc più biològic, sempre una mica més biològic, ell una mica més físic. Llavors aprenem sempre molt una mica de les seves reflexions i la seva manera de veure les meves preguntes i espero que viceversa. Llavors arriba un moment en què, evidentment, a la conversa sempre surt abans o després de l'Edgar Morin. Llavors l'Edgar Morin va sortir i saps que he vist que en una entrevista seva diu que viu a Montpellier a tal carrer, que no diré ara, un carrer, un nom de filòsof, i escriptor, però no posa el número. Dic, és que li he escrit a un e-mail que sortia, li he intentat escriure una cosa, però no sé si és l'adreça correcta o no m'ha respost. Teníem sort que era un carrer i no una avinguda. I a més un carrer de casc antic. Casc antic, que tenia pocs números. Però, llavors, en el moment de màxima inspiració cervecera, vam dir, escolta, anem a veure l'Edgar Morin, què? Sí, vamos. I vam quedar, d'aquí 2 setmanes, jo tinc un dissabte, anirem i tal, t'espero, passo a recollir amb el cotxe, a Begur, seguim fins a Montpellier i patapam, i truquem a Portafreda. És una mica el que havíem planejat, perquè té molta raó el David, deia, és que té 99 anys, ara té 100 ja. Té 99 anys, si no em respon el mail potser es mor la setmana vinent, és a dir, que està molt gran, tinc algunes preguntes a fer-li i tal, no sé què. Dic, fantàstic, arribem a Montpellier i una calor horrorosa, tots suats, ja quan vam arribar allà, un carrer del casc antic i al final mirem tots els números, Morin, cap Morin, Dupont, Durand, Henri, i se'ns acaba el carrer. En el moment que se'ns acaba el carrer arriba a una plaça, una placeta, i un edifici que fa una mica de cantonada, quart, primera, tampoc és un principal ni res, Morin. Oh, fantàstic, no? Truques tu, truco jo, un moment d'emoció i tal, i en aquell moment sentim uns sorolls, no sé què, uns nois i unes noies que van repartint octavetes, mig despullats, no sé què, i un tio que filma, no? Un equip de so, de rodatge, dic, hòstia, què passa aquí? És una filmació, no sé el que és. Això és perquè el canvi climàtic ho està destrossant tot i tal. I ens vam posar a parlar, perquè nosaltres a l'Escola de Reus acabàvem de fer un climatón, una mica el tema tal, i dic, molt bé, tal, ànims, no sé quantos, tal, hem de fer, la gent ha de ser una mica conscient de tot això i tal, no sé què. I ve el director de la pel·lícula, Abraham Segal, conegut de molts, un director molt conegut a França, es presenta i diu, què, a Morin? Perquè esteu a la porta de Morin, no? Dic, sí. I dic, pues venga, apreteu el timbre. Jo el conec molt. Dic,
que casualitat. Al final truques tu i cap resposta. Dic, hòstia, mala sort, un viatge, hem fet un viatge en balde, no sé quantos. Diu, no, és que Morano té 99 anys i s'aixeca tard, al dematí. Es lleva a les 12 o a les 11:30 i bueno, era més o menys l'hora de llevar-se, no? Sí. Llavors va dir, mira, aneu a l'hotel on està la senyora de l'hotel, és la que normalment hi organitza una mica l'agenda, l'Edgar Morin, tal, després jo em posaré en contacte amb la dona de l'Edgar Morin, que té 40 anys menys que ell, és a dir, és una dona gran, i bueno, pues, ens van arreglar pues, un contacte, un salconduit, no? I aquest salconduit, pues, primer sense resposta, però després amb el WhatsApp i tal, pues, ens respon la Sabah Bouessalam, la seva dona, i ens diu que en aquell moment pues, això, pues, que ell rep visites a la tarda i que li escrivim la pregunta que li volem fer. Llavors, bueno, pues, ens rebrà com d'aquí 6 hores, no? Una cosa, estarem tot el dia a excursió a Montpellier i llavors en aquell moment a la taula del costat una parella ens diu hem sentit tot el que heu dit i diu jo sóc l'arquitecte que ha fet la renovació de la peatonalització de Montpellier i tal i sé que sou arquitecte, si voleu us ensenyo la ciutat. Vam tenir el millor guia. No, això va ser... Bueno, aquest és un edifici del segle XVIII, però al segle XVII va tenir no sé què, tal. Aquesta plaça abans estava molt bé, abans que col·loquessin els... O sigui, ens va fer una visita per la ciutat fantàstica, amb aquella calor tremenda. La dona s'arrossegava de l'urbanista darrere i ell anava com a molta velocitat. I al final ens deixa, anem a un restaurant, dinem i ens posem a escriure possibles preguntes. I vam fer una pregunta com molt estructurada. Punto 1, punto 2, no sé què, i si això és això, tal, no sé quantos. I pam, li enviem el WhatsApp, un WhatsApp d'aquests que... Més informació, no? Aquests que sota, no? I bueno, a veure què diu la Sabah. I després a les postres tenim resposta. El senyor Morin us rebrà a les 4. I bueno, fantàstic, una emoció, tal. I bueno, ens va rebre i les preguntes punto per punto, ens va dir, bueno, aquesta pregunta, tal, i bueno, en principi ens rebrà a les 4 i ens donarà 2 minuts. Era la cosa, no? Bueno, els 2 minuts per sort es van convertir en 20-25 minuts perquè la següent visita va arribar una mica tard, vam tenir sort també amb això i la veritat va ser fantàstic. Un record que ens ha unit. Som club de fans, som grupis del Morin i bueno, ens va fer el resum de la resposta per escrit. Li va escriure una pàgina de text al David que l'estava mirant avui. Després ens va costar de traduir perquè té una lletra il·legible, però ho vam aconseguir amb ajuda d'amics francòfons i de grafòlegs experts. I aquesta és una visita a l'oracle, no? Tenir la resposta. Tal qual. La veritat que sí. Una pregunta potser pel David. No sé quan ets de temps, Marc. Estava pensant una miqueta així sobre la marxa, però que la proposta del llibre atén a un moment determinat, perquè està escrit ara, no? És de l'abril del 22, però en realitat és com una eina, un instrument que serviria per revisar qualsevol moment de la història, no? Fins i tot del futur també, no? O sigui, té aquesta capacitat per anar endavant i enrere. És a dir, que és poc específic en aquest sentit del temps, vull dir. Té una gran versatilitat en aquest aspecte i fins i tot un sentit totalitzador també, sense veure-li una vessant negativa en aquesta ambició holística, de una miqueta abarcar-ho, és a dir, abarcar tant com sigui possible, no?
naturalment això és una miqueta com la sorra de la platja, no? Que quan l'agafes s'esmunyeix entre els dits, però almenys com a intenció sí que podríem parlar, no? Una miqueta de... No sé quina relació sents que té el llibre amb el 2022, per entendre'ns. Bueno, jo crec que el tema de la complexitat, clar, és un tema que està vigent des de l'inici, diguem, de la pròpia fenomen biològic, no? I una miqueta el que es detecta o el que es defineix en aquest llibre és aquesta capacitat prospectiva de dir, no, és que, fixeu-vos, els sistemes complexos tendeixen a imposar-se. La complexitat no és una llei, com la llei de la gravetat, però sí que hi ha una tendència en els fenòmens biològics, però també en els fenòmens culturals, de que les coses, els sistemes que generen complexitat s'imposin respecte als fenòmens que no en generen. I és des d'aquesta perspectiva que crec que evidentment és un tema de present i de futur, perquè és que la cosa va en augment, ja ho veiem, no s'ha de ser un gran visionari per veure cap on van les coses. No? El que passa és que a vegades ens construïm visions de la realitat que són molt simplificades. Això que us deia, que la natura ens empeny, vol dir això, que la natura ens empeny. O sigui, estem anant cap a una dinàmica cada vegada més complexa i que això és una que no podem triar, crec jo. O sigui, a no ser que hi hagi cataclismes, perquè hi ha fenòmens reductors de complexitat. Fenòmens, per exemple, de violència urbana generen un decreixement de la complexitat d'una ciutat. Però la tendència, diguem-ne, és sempre com aquesta constructiva. I al respecte aquest del tema interessant, això que deies de la sorra, no? Perquè una miqueta la realitat és això, la realitat és una que intentem agafar, però sempre se'ns esmuny. No? Al principi del llibre hi ha una cita del Novalis que diu totes les teories són xarxes, només pescarà aquell que les llanci. No? I és així, o sigui, tota teoria, i nosaltres tenim teories, tot i que no siguem conscients, tot i que no les puguem verbalitzar d'una forma senzilla o clara, tota teoria es pot interpretar això com una xarxa a partir de la qual podem atrapar diferents fenòmens de la realitat. Si tenim una teoria pobra, podrem atrapar pocs fenòmens. Si tenim una xarxa més rica i més tupida, podrem atrapar peces més grans. La realitat sempre s'esmunyirà, la realitat és com l'aigua, no? Sempre s'esmunyirà, perquè al fons, això que comentava, no? La condició aquesta traductora de tota realitat fa que nosaltres no puguem aspirar més que a millorar sempre la nostra manera d'interpretar la realitat, perquè és tot el que podem fer. No podem fer massa més que mirar d'enriquir i de veure el món d'una manera molt més interessant i això, molt més enriquida. Jo crec que el teu llibre, en el fons, és un llibre amb voluntat totalment inactual, no té moment. El que passa que està construït, la xarxa està construïda amb elements molt actualitzats. És a dir, la tecnologia de la xarxa que agafa tots aquests coneixements és molt sofisticada, però el tema, l'arquitectura, és un tema que ens ha acompanyat mil·lennis, desenes de mil·lennis, milions d'anys, perquè clar, no som l'única espècie que fa arquitectura. L'arquitectura és un invent evolutiu que potser apareix fa uns 350 milions d'anys, és a dir, que com a adaptació és una mica, és vella ja, no? I hi ha certes coses que encara els éssers humans conservem, no? És la nostra manera de comportar-nos, no? De fer i apropar-nos a l'arquitectura, no? Aquestes regularitats en el comportament humà que es poden explicar algunes sobre vessants clarament biològiques, algunes coses, altres sobre aspectes culturals, que a la postre també són biològics, però que la cultura també és un invent de l'evolució, i fins i tot, i després també sobre el plànol de la raó, no? que és la conquesta més meravellosa de l'evolució, perquè és l'única que no persegueix la supervivència, sinó la veritat. És una cosa que hem aconseguit els humans, no? Sí, ara que parlaves d'això de la cultura és com el sexe. Per què existeix el sexe en aquest món? Ho sabeu? Xavi? A part de divertir-nos... El sexe és un generador de complexitat. El sexe genera complexitat. I una cosa tan estranya com el sexe s'imposa, diguem-ne, a la natura, i en bona part de la natura, perquè genera aquesta aleatorietat i aquesta dinàmica creativa. I la cultura és com el sexe. La cultura és sexe. La cultura és com el sexe, segur, perquè la cultura també és un generador de complexitat. I també junta a la gent. I també junta a la gent? Sí. No. Sí, no, clar.
Bueno, sí, la cultura a les ciutats, les interaccions que es generen a la ciutat no són les mateixes que es generaven a les societats agrícoles. O sigui, les propietats que té, diguem-ne, un nucli urbà altament dens d'interaccions ciutadanes, això són propietats emergents. O sigui, hi ha moltes coses que existeixen a les ciutats que no existeixen als pobles. I això ho hem construït nosaltres, però ens veiem impulsats, i és aquesta dinàmica de l'especialització també que es produeix en el fenomen urbà. Això és molt interessant perquè el món es pot explicar de moltes maneres diferents, però el que es tracta és de relacionar aquestes coses que fins fa poc no podíem relacionar. I és gràcies, jo crec, a aquests coneixements que s'han anat desenvolupant des de fa dècades, des de fa els anys 50, els anys 60, que en mica ens fan veure que les coses estan més relacionades i que aquesta manera de compartimentar el món amb realitats molt segregades ens dificulta sobremanera entendre una realitat, diguem-ne, més global i més cabal del món en el que vivim. Una pregunta que sempre no acabo de tenir resolta, no? Ni en la meva pròpia recerca, però tampoc llegint el teu llibre, i que ha sortit algunes vegades en la nostra conversa, és si de veritat l'evolució només va en la direcció de més gran complexitat de models. La simplificació pot ser això, destrucció de la complexitat, però la simplificació també pot ser un esforç evolutiu, una cosa seleccionada. És a dir, jo crec que la senzillesa és molt rara, és un esdeveniment molt estrany en la biologia, però de tant en tant també es dona, jo crec. El Javier Sampedro, aquest biòleg molecular que m'agrada tant, explica que les espècies que han tingut més èxit en el planeta Terra no és l'home, ni en pes, ni en quantitat d'individus, ni en capacitat de sobreviure a crisis. Són determinades bactèries. Hi ha determinades bactèries que són models molt antics, que han sobreviscut i que potser des de fa 1.500 milions d'anys no han canviat res. Clar, nosaltres, com a espècie, l'espècie humana és molt recent i el camí que anem potser també desapareixerem molt ràpidament. Serem un pestañeo en la evolució, un pestañeo molt orgullós, perquè ha sigut conscient de si mateix, però a nivell biològic potser absolutament insubstancial, a nivell del panorama de la vida. Però això potser hem de començar a ser més humils o esperar aquesta mena de desenvolupaments de síntesi. Jo crec que sense esforç, potser la singularitat de la superintel·ligència, que està calculada que vingui l'any 2040, més o menys que arribi, serà una manera com de donar-nos eines per resoldre alguns problemes que avui en dia veiem molt llunyans. Com es diu? El Kurtz, l'escriptor, no em ve... Ray Kurzweil? No, la Singularity és Kurtz algo. Ray Kurzweil o alguna cosa així. Kurzweil. Kurzweil, sí. Exacte. Ves, entre els dos... Molt bé, hauríem d'anar tancant. Exactament, sí, això volia preguntar. En primer lloc, David, felicitar-te. Jo crec que publicar un llibre sempre és un dia de molta alegria. Per tant, aquesta alegria ens arriba i espero que us celebreu perquè realment val molt la pena. Una publicació és un fet molt important a la vida. La pregunta que et volia fer és sobre el final, que has dit una frase que també en parles de la tesi doctoral, que dius ens hem d'enfrontar la vida en clau dialògica. Em podries explicar una mica? Sí, el concepte de dialògica és un concepte que a diferència de la dialèctica clàssica, on d'una tesi es genera una antítesis i d'aquestes dues entitats aconseguim fer una síntesi, que és el que fem moltes vegades els arquitectes quan dibuixem. En projecte diem, escolta, provem aquesta solució genera aquest problema.
Però aquest problema el puc enfrontar d'aquesta altra manera. Aconseguim fer una síntesi. La dialògica, a diferència de dialèctica, és aquesta realitat complexa i contradictòria que fa que dos oposats hagin de conviure, de coexistir de forma irresoluble. Com la vida ha de coexistir amb la mort i com tota tecnologia ens va bé per certes coses però alhora ens genera una dependència. Aquesta impossibilitat de resolució lògica és el que planteja el concepte aquest de dialògica que s'explica de forma específica en el glosari. Així que jo crec que has apuntat bé perquè crec que és un dels conceptes també importants per entendre el món en el que vivim. És que a vegades no hem d'anar a un punt intermig, no? Existeix la idea del fred, existeix la idea del calor, la síntesi seria la tebiesa, ni fred ni calor, no? I dius, no, és en el manteniment d'aquesta contradicció, en el manteniment de que existeixen dues coses diferents que entenem el concepte, per exemple, de la temperatura. Perquè si no existís aquesta contradicció o aquesta distància, no podríem entendre el concepte, la realitat. I una mica tot el llibre és així, és basant-se en contradiccions o més que en contradiccions, en la superposició de diferents idees, com al final del llibre comencem a entendre que estem fent com el xino aquest del circ amb els plats, que per mantenir una miqueta, per fer un bon projecte, per fer bona arquitectura, al final has d'anar corrent entre plato i plato, movent-los perquè no caiguin, i literalment és així, és com fer les coses, clar, no pots ser ubicu, no pots estar tot arreu tota l'estona, però sí que és aquesta voluntat de que tot funcioni, de que la construcció sigui satisfactòria, però que els clients tinguin oportunitats en el seu nou edifici, però a més que l'edifici sigui una eina comunicativa, que es comporti bé dintre de la ciutat, que estigui ben col·locat en l'entorn. Clar, l'arquitectura té tantes facetes que si deixem parar algun dels plats, cau tot, no? Sí, de fet és el concepte aquest de polilògica, que diem que els arquitectes no actuem amb lògica, sinó amb polilògica, és a dir, sintetitzant diferents maneres de veure les coses i mirant de trobar aquestes solucions, a vegades equilibris inestables, per resoldre les diferents problemàtiques. Moltes gràcies i moltes felicitats. Merci. Bueno, em penso que haurem d'anar tancant. D'acord, doncs moltes gràcies per haver vingut, moltes gràcies a la cooperativa i al Marc per haver-nos acollit i sobretot a l'Arturo i, com no, a l'autor, el David Obon. D'acord?